L'ICS de la Catalunya Central consta de 8 professionals de la nutrició, 4 en el sector de Bages Berguedà-Moianès, 2 professionals a l'Anoia i 2 més a la part d'Osona. Des de nutrició treballem en 3 grans àmbits. El primer d'ells en activitats grupals i comunitàries, on es genera un ambient doncs, molt adequat i s'ha vist que hi ha una millora d'èxit en aquests. El segon grup és de consulta individualitzada, on treballem conjuntament amb medicina, amb metge de capçalera i infermeria. I per últim, l'altre grup seria la docència, on el que faríem nosaltres, la nostra intervenció, seria donar eines als professionals per millorar la consulta. De la mateixa manera que la nutrició és un element important pel nostre benestar, doncs les nutricionistes estem molt agraïdes de formar part de l'atenció primària. Des que ens hem incorporat a primària, hem vist que el perfil de pacients que trobem a les consultes, suposo que arrel de la pandèmia, doncs ha sigut la relació d'alimentació i ansietat. Vale? Per tant, doncs donarem aquestes eines per intentar millorar el seu benestar.